Són moltes les incongruències que l'Ajuntament de Cardedeu ha fet amb aquest projecte d'urbanització. Ara fa 4 mesos que s'aprovava en ple ordinari la millora de carrers dels Dominics, donant per bo el pressupost que es va presentar el 2006 per efectuar aquesta obra. Els carrers són un bé públic, però l'Ajuntament no sembla entendre-ho així en aquest cas i farà pagar molts milers d'euros a les cases edificades als carrers per asfaltar. La mateixa que l'Amanda Vila va signar el mes de gener una carta dirigida a l'Associació de Veïns dels Dominics on literalment deia el següent. Aquesta és una actuació important que es financiarà mitjançant contribucions especials. Però què són aquestes contribucions especials? Doncs provenen en un 90% de les butxaques dels veïns dels carrers afectats. L'Ajuntament només en pagarà un 10%. La llei permet que es produeixin aquests percentatges tan desiguals, però mai s'apliquen per considerar-se poc ètics. Hi ha mitja Espanya, no hi ha Catalunya, mitja Espanya, que la llei aquesta existeix, jo ja reconec que això és legal, està la llei, però quins municipis s'atreveixen a aplicar-ho? Quins municipis s'atreveixen a aplicar-ho? És molt còmode, això, de fer unes obres d'aquesta sofisticació a base d'utilitzar la butxaca dels que estan allà. A més, afegeix que... canviarà la fesonomia del barri dotant els veïns dels carrers i dels serveis que es mereixen. Els veïns són favorables a l'urbanització dels seus carrers, però no a qualsevol preu. Deixant de banda els percentatges que paga cadascú, destaquen que el pressupost que es va realitzar el 2006, si ara repetís, seria més baix, degut a la crisi. Nosaltres, com a associació de veïns, hem estat al costat dels nostres veïns per mirar d'ajudar-los en el que hem pogut, de que aquestes obres que s'han de fer i que ningú es nega que es faci, perquè és una millora per tot el barri, sinó que siguessin el més assequibles possibles per tothom i que no tinguin de pagar el 90% de lo que és el valor de l'obra als veïns, perquè considerem que és una quantitat molt gran. Un altre aspecte més és que un dels tècnics que va elaborar aquest pressupost, Genís Carbó, està implicat al cas Pretòria. Per si no hi hagués prou, quan es va presentar el concurs per establir quina empresa es quedaria finalment amb la llicència d'obra, es va establir que la rebaixa per fer competitiu aquest concurs no podria superar el 20%. Aquest és un aspecte que també perjudica els veïns, ja que si sorgís una empresa que rebaixés el preu al 30% no entraria en concurs. Però la cosa no acaba aquí. Les al·legacions dels veïns no han estat respostes en la seva gran majoria, produint-se així un silenci administratiu. Hi ha, però, una excepció. En principi, la divisió del cost de l'obra es dividia en funció dels metres de carrer de cada veí, però l'Ajuntament va fer cas de la demanda d'un afectat que reclamava un altre tipus de divisió i finalment es va decidir fer el repartiment en funció dels metres quadrats edificables de cada terreny. Amb aquest sistema s'ha de dir que també l'Ajuntament de Cardedeu hi sortia guanyant, ja que deixava de pagar dues petites places públiques que, al no tenir la qualitat de ser edificables, van passar també a pagar-les als ciutadans. Durant temps s'han demanat subvencions que abaratissin el preu, però no n'han otorgat cap. Sí, això és molt curiós, perquè quan va haver-hi l'estiu passat el del planer, que Zapatero va donar diners per fer noves obres, no s'ha rascat cap tipus d'ajuda per aquesta zona, perquè es podia haver mirat de fer subvencions per a l'il·luminat, es podia haver demanat subvencions per al carril bici i es podia haver demanat subvencions a la Diputació per al mobiliari urbà. Tot això, de moment, no hem vist que estigui reflectat al projecte. Tan complicat és pagar aquestes quantitats tan altes que un veí s'ha vist obligat a posar la casa en venda i d'altres han hagut de demanar crèdits. Fins i tot, n'hi ha un que ha demanat un crèdit que acabarà de tornar quan arribi pràcticament als 110 anys d'edat. Actualment hi ha algunes voreres i faroles en aquests carrers, però pagades pels propietaris de les cases. Amb aquest projecte tot això anirà fora, quan els van assegurar que en urbanitzar la zona se'ls respectaria. També és remarcable que, una vegada finalitzades les obres, els veïns no tindran places de pàrquing al carrer, i aquests seran de només un sentit, pels dos que tenen ara. Finalment, el dia 10 de febrer hi ha una reunió a la Mongia, on es decidirà gairebé segur talar els pins de la zona de les Pinedes. Mentrestant, ja hi ha molta gent que veu aquestes actuacions en clau electoralista. Vull dir perquè una de les coses que veig a venir, i això ho diria sigui qui sigui el que mani, la tendència que mani a l'Ajuntament, el que no pot ser és que sobre una cosa que s'exigeix el pagament del 90% de tot això en els veïns, entregui un rendiment polític i electoral a l'Ajuntament que sigui davant d'unes eleccions, perquè mireu que maco que hem deixat allò. Malgrat tot això,
Les màquines iniciaran d'aquí molt poc la seva actuació i molts dels afectats, després de lluitar durant mesos, donen per perduda una guerra en el que el vençut acostuma a ser el ciutadà.